moltes emocions contingudes i molts records. Som 15 anyets que pesen. Som comunistes perquè vam tenir un pare ideològic que es va donar el suport i la consciència necessària per anar per aquests camins de contradicció capitalista. Ell és el capità swing, l'Alfred. Bona nit. No hi ha final sense començament. Això és l'inici de la nova lluita. Visca la lluita obrera, visca la Catalunya lliure. Felicitant-li a ella, la Cèlia, per ser una família preciosa. I a tots i totes, moltes gràcies, de veritat. Això es tracta, nosaltres no hem volgut fer res més que comunicar moltes coses que a nosaltres ens afecten i que ja parlem dia a dia. I ens falta gent que s'atreveixi a ficar-se a treballar per canviar aquesta situació. I així, des del camp que sigui, nosaltres fem música, altres ocorren fent política, directament a Taneus, a tots els casals dels països catalans, totes les organitzacions, endavant, maulets. Moltes gràcies a tots i totes, de tot cor, a tot el moviment Ocupa, a tota la gent autònoms. Des del començament, companyes i companys de l'Ateneu X, del Tívoli, us estimem de veritat. Moltíssim, moltes gràcies. Tota la gent que s'heu seguit, tota la gent que treballa amb nosaltres, des de Guillem, a l'Enric, a el tècnic de so que s'ocorre que te cagues, al Martí, que es fa tots els dissenys, el Martí Ferrer, a la multitud, al Toni i al Javier, que s'ocorre les imatges i són unes bèsties, al Germà Molero, al Marc Sigala, als Cop, a la gent de Girona, a la gent de tot arreu, jo què sé, a la Family, a també la Isma i la meva preciosa companya, la Marina. I bé, a vosaltres per aguantar-nos i fer d'això que segueixi cada dia endavant. Tenim la mala llet de la gent de la classe obrera, la mala llet dels barris, és que ens toca sempre rebre. I nosaltres hem tingut la sort de trobar un camarada, un company, en el camí, que entre altres coses acaben sent pare d'una preciosa Júlia, i és el nostre orgullós Red Manager, el Uri de Vallbona. Nostra camarada, amb l'orgull de la classe obrera. Yeah.
Moltes gràcies. Shut up.